És una majoria parlamentària i un govern que treballarà per tot el país, pensin el que pensin, però que no farà ni un pas al costat ni un pas enrere en la lluita i en la defensa de l'exercici del dret a l'autodeterminació que la majoria d'aquest país en té voluntat. I mirarem a l'Estat de cara i el mirarem aguantant la repressió i treballarem internacionalment per seguir denunciant aquesta mirada curta del govern i de les institucions i de l'Estat espanyol. I assumirem el repte d'anar als tribunals europeus a defensar allò que els tribunals espanyols ens han negat. I esperarem amb il·lusió els que estem a la presó sortir amb una llei d'amnistia i els que estan a l'exili poder tornar perquè aquest país sigui normal. Fins que no s'acabi la repressió, fins que la gent que tenim a l'exili, els companys i companyes que estan a l'exili, els companys i companyes que estan amenaçats en procediments judicials, els que estan perseguits a través de vies administratives com les del Tribunal de Cuentas i els que encara estem a la presó, no acabem el nostre recorregut imposat per la repressió espanyola, en aquest país no hi haurà justícia. I aquest govern i aquesta majoria que el 14 de febrer ens va donar la confiança sap que té aquest repte per endavant. Estic convençut que no els defraudarem.